La Generalitat de Catalunya es compromet a mantenir la plantilla de l'Hospital Sant Joan i assumir-ne els possibles dèficits econòmics. Així ho estipula el protocol d'intencions signat entre el govern català i l'Ajuntament de Reus. El Consorci Hospital Sant Joan ha de constituir-se i entrar en funcionament el gener del 2018, i ho farà amb uns estatuts que s'haurien de basar en aquest protocol d'intencions presentat avui. S'hi estableix que és la Generalitat qui n'assumeix la gestió amb un 55% de presència als òrgans de presa de decisions. El 45% restant correspondrà a l'Ajuntament, qui, per contra, n'escollirà la presidència. Un dels maldecaps de les direccions i gestions que han passat pel Sant Joan els darrers anys ha estat el pagament del lloguer al mateix Ajuntament de Reus. En endavant, serà la Generalitat qui assumeixi el cost d'aquest lloguer fins l'any 2025. De fet, és el govern català qui assumirà qualsevol càrrega financera, ja sigui per equilibrar comptes com si calen futures injeccions de capital. El Consorci ens assegura que es gestionarà el que és el consorci que es crea amb equilibri i, si hi ha algun tipus de dèficit, el dèficit no correrà a càrrec de l'Ajuntament com fins ara. Pagarà un lloguer com està pagant actualment l'Hospital SAM, a Reus Serveis Municipals fins al 2025, que és la data en què s'acaben de pagar els crèdits de Reus Serveis Municipals als bancs. El futur consorci assumirà també l'actual contracte amb Ginsa, així com la plantilla de l'hospital. Una plantilla a qui ha convençut aquest primer protocol d'intencions, segons ha transmès el mateix govern. Se subroga el personal que actualment té la Societat Anònima Municipal Hospital Universitari Sant Joan de Reus en les mateixes condicions laborals que tenen i en el marc de la normativa vigent aplicable. El govern local considera el protocol d'intencions un èxit col·lectiu de tots els partits i entitats signants del Pacte de Salut. Permetrà, segons Llaurador, mantenir l'hospital com un equipament punter i capital. Ni ella ni l'alcalde de Reus, Carles Pellicer, consideren que l'actual situació política i la incògnita de quina situació es viurà d'aquí a final d'any ni afecten ni afectaran, diuen, la Constitució i posada en marxa d'aquest consorci.